Si la tecnologia està aquí, seguirà aquí, i el que no podem fer és deixar passar aquest tren, perquè jo penso que si deixem passar el tren de la tecnologia en el sentit d'institucions, empreses, dones individuals, agrupacions, no és que triguem 100 anys, que és el que diu segons el Fons Econòmic Mundial, el pas que anem amb les mesures actuals trigaríem 100 anys a aconseguir la igualtat. Jo no sé vosaltres, però jo crec que no hi arribaré, però tampoc estic disposada a esperar 200 o 300. Amb la tecnologia tot s'accelera, les diferències també. Per tant, és indispensable que hi hagin dones no només treballant amb la tecnologia, sinó dissenyant la tecnologia. Dissenyant la tecnologia, dissenyant les prioritats, dissenyant la finalitat de la tecnologia. Són dades que estan al mercat, no és una excepció, ni més o menys estan a la línia Europa-Espanya, serien les mateixes proporcions, 70% homes, 30% dones amb el mercat de la tecnologia, però amb aquesta peculiaritat hem de dir que no reflecteix això de la mateixa manera a la que va ascendir amb els càrrecs directius. Només hi ha el 4% de dones que són CEOs. A la tecnologia és un sector on hi ha menys caps de departament, menys responsables de departament dones que altres sectors. Si ho mirem a nivell un pas abans, no?, a la universitat, resulta que és paradoxal que als anys 80 hi havia potser un 30% de matrícules a carreres, llavors no es deia informàtica, però bueno, equivalent, no?, a la carrera, el que era informàtica, enginyeries, etc. I ara estem amb un 12%. O sigui que en realitat hi ha una recessió, o sigui, les dones s'estan matriculant menys a les carreres, a les enginyeries, a les tecnologies, etc. S'ha demostrat que la manera d'explicar per què serveix una enginyeria, per què serveix les telecomunicacions, influeix molt en el que trien els adolescents, els nois i les noies. No? Les noies en general volen que tingui un significat, una finalitat, algo que ajudi, i els homes els hi val per si mateix, a l'estudi en si, no? O el saber més. Llavors, bueno, això també és un constructor cultural, no és que les dones biològicament siguin així, però és un constructor. Com no ho podem desfer en 10 anys, bueno, la manera potser és, primer perquè a més l'essència de la tecnologia també hauria de ser aquesta, no el que la tecnologia per la tecnologia, sinó perquè sigui útil per millorar les condicions de la gent i per millorar la societat i perquè la gent al final, no sé, sigui més feliç, perquè si no tampoc té gaire sentit.